Habilitats comunicatives. Vivim en comunitat. Per tenir relacions fortes, durables i exitoses en qualsevol àmbit, laboral, social, emocional i econòmic, es necessiten habilitats comunicatives excel·lents. L'èxit és del que sap comunicar-se. Les diferents habilitats personals que treballem a Paco Puerto són la base i l'annexa de qualsevol professió o relació. Donem als alumnes eines que serveixin per augmentar les capacitats i millorar el resultat en totes les seves relacions, comercials, personals i professionals. El nostre currículum són els nostres alumnes.